Instrucciones. Instrucciones. Vuit minuts i es faran les dues del migdia. Podreu escoltar el 14-15 les notícies més importants de la jornada. Ara per nosaltres és molt important entrar en el terreny de les instruccions i saber com funciona un telèfon xino. Bé, un telèfon xino. A veure. Un telèfon dels xinos. Ah, d'acord. Jo, com que... No, veure, jo dic el que m'apunten i llavors no, hi ha el perill. No, és veritat, és veritat. Tot pot dur equívoc, perquè jo també m'he escrit telèfon xino aquí al guió. Sí. Per saber de què parlo. Clar. Però no és un telèfon adquirit als xinos, no hi ha res xinès. O sigui que pot fer-se servir a qualsevol lloc del món. A qualsevol país. Que tinguin números. És una joguina. Mm. És una joguina que em va regalar el Tomàs Fuentes. El nom complet és... Atenció. Hi ha molts detalls aquí que no aclarirem ara. Però no cal que ho expliqueu, que hi ha entre tu i el Tomàs Fuentes. El nom complet és... Dibujos animados de piano de teléfono. Ostres. Home, això convida a regalar-ho a un nen. És el que he fet jo amb el meu fill. Li has regalat? Li he regalat al meu fill. I com ha reaccionat? No sabia si fotre'm un clatellot. No, li ha encantat. Perquè és com un... us explico. És com un telèfon de sobretaula, d'oficina, com els que tenim a la redacció. Sí, d'aquells més complets, eh? D'allò que és pràcticament una oficina, és allò, no? Ho tens tot allà, no? Ho tens tot. Aquest té 10 números... quatre figures, que són quadrat, cercle, triangle i cor. I unes galetes. Això és com la PlayStation. És com la PlayStation, és exactament igual. Després hi ha els símbols. No riguis tant, que et falta una D, no, Roger? Els símbols de... Roger, per cert, estan enviant missatges de consol al Twitter. Molta gent que li falten dents. A mi també que diuen que dents. Són guapos igual. Això diuen ells. Vinga, ànims, desdentats de Catalunya! Mutilats de la boca! A mi me parece que más guapo. Jo l'únic que sé que és... L'únic problema que veig és que m'hiperventilo. Ah, sí, senyor. Entra massa aire amb la moto. Disculpa, Jair. Nois, tranquils. El telèfon, el que dèiem, quatre figures geomètriques, entre les que hi ha un cor, que no sé si es pot considerar figura geomètrica, els símbols de sumar, restar, multiplicar i dividir, i després un gat, una cabra, sí, un cavall, i, segons això, un... perros. Però, com que té les orelles cap a les bandes, sí, no ho sé, el meu fill es torna boig, eh? Podria ser una cabra. No, és un animal que ell em diu, apreta tu, papa. Perquè no, ell no sap què pot passar. És macho o és hembra, senyor? Doncs sí, és un gos, perquè fa... I una veu diu, perro. Perro. Que no sé si diu porro o què està dient. Bueno, total, hi ha un cartellet aquí que diu, niño de piano, primer teléfono. Estan nombres bonics. No sé si és el que ha d'estudiar el nen, clar, o com funciona. És la carrera de pianista. La niño de piano. No, niño de piano. Bé, després diu con luces y efectos de la batería operado. Tampoc sabem en què consisteix el joc. I després, dos frases juntes que diu mundo feliz para niños, bé, bueno para los niños a crecer. Què és el que li has dit al teu fill? A crecer! És un ordre, no? I que marxis, eh? Després ja entrem a pròpiament al que seria les instrucciones. Diu quatre modalidades d'estudio. Compte perquè siguin amb la carrera, eh? Recordem que és un puto telèfon amb quatre botons, eh? Diu, u, hacer preguntas y le dirá si su respuesta es correcta. ¿Ah, sí? Encara ho he de trobar, això, eh? Dos, teléfono y tonos de timbre y luces intermitentes. Això sí que ho té, perquè sí, és com un Pikachu endollat, això. Comença a brillar, a lo bèstia. Bueno, això que els encanta. Bé. Somidos de animales y reproductor de música, reproducir música. Sí que reprodueix música, una música a un nivell altíssim, o sigui que ratlla ja la perforació de timpà. El dofí. I pot ser que no hi hagi manera de regular aquest volum? No, és impossible. Bon. És aquell i... Tant de bo fos això. És un tere! Terrible. I número 4, hacer preguntas y contar si su respuesta es correcta al azar de la música. Això no ho entenc, però el que no entenc és el que hi ha escrit a sota, que posa el mejor regalo hier a los niños. Hiera. Com que no sabem qui és hier. Del verbo hier. Hierar. Això em sembla que la palabrados ho accepta. Sí, perquè el que no accepti la palabrados és que, bueno, en fi. Després diu, especificaciones de colores y contenido de mayo en ilustración. És algo de les madres de mayo, crec que suposo. Després hi ha una altra frase. Sensibilitat, escolta'm. Sí. No, també no. Això. Després hi ha una frase que diu, estoy aprendiendo el mundo. Que no sabem si l'ha dit potser el creador d'aquesta joguina, eh? No m'estranyaria. I sobre les piles diu...
Molt important, eh? Aquí ja és tema sèrio. Diu, el terminals de alimentación no deben ser cortocircuitados y, sobretot, rechargeable solo debe realizarse con la supervisión de un adulto extraíble. Igual que jo. Si se tenien un adult fixa, sí, no serveix. No és fixa, és extraïble, sí senyors. Fantàstiques les instruccions d'aquest telèfon per nens obtingut en un bazar xinès. Moltes gràcies, Jair. Instrucciones.